Hola companys, soc la Rosa Planas, soc la cap de rehabilitació del Servei de Rehabilitació i us explicaré una miqueta què fem, què vam fer amb el Covid i què estem fent ara. El nostre servei és un servei central, servei multidisciplinar, som 7 metges de rehabilitació, 25 fisioterapeutes, 2 terapeutes ocupacionals, una logopeda, 3 auxiliars de clínica, 3 auxiliars administratius i celadors. Són un equip que dona suport a moltes àrees de l'hospital. Com veus, he posat aquí, la major part de la nostra activitat ambulatòria es fa a l'antiga escola d'infermeria, també tenim agendes a consultes externes i també donem suport a les àrees d'hospitalització. I això era la nostra activitat fins a primers de març. A primers de març va entrar el Covid a les nostres vides. I què va passar? Doncs que vam tindre que anul·lar pràcticament tota l'activitat ambulatòria. De fet, ens vam quedar pocs metges aquí, amb les coses, visitant les coses imprescindibles i que no poguessin esperar. Els pacients se'ls ensinistrava per fer tractament bàsicament a domicili, se'ls trucava per veure com anaven i tots vam anar a fer Covid. Els metges van liderar equips a medicina interna, van donar suport a les UCIs, van fer de coordinadors, en fi, que estàvem tots fora del nostre àmbit ambulatori. Fins i tot vam tindre que demanar suport als del nostre territori. D'acord? I ara què fem? Doncs ara hi ha coses que potser haurem d'adoptar, com per exemple la telemedicina. La telemedicina ha vingut per quedar-se i amb alguna càmera web podríem fer algun tractament, podríem fer alguna valoració sense que el pacient tingués que desplaçar-se. Adelantant-nos a això, hem fet algun díptic, algun tríptic, més que res per tot aquest ensinistrament que fem als pacients ho puguin després repassar a casa seva. La novetat que hem fet aquesta vegada ha sigut que hem fet algun dels díptics en codi QR, amb vídeos que hem fet nosaltres mateixos, i aquest paper, aquest suport paper es converteix en un suport audiovisual quan el pacient llegeix aquest codi QR. Si el pacient és gran, no té possibilitat de fer-ho, potser té algun familiar, algun net, algun company que pot llegir-li aquest codi i donar accés a aquest vídeo. Tots hem après alguna cosa i això potser és una part del nostre futur. Tots hem après a cuidar-nos una miqueta més a casa i haurem de continuar a fer-ho. Dintre d'això, a part de cuidar-nos i a part de tot el que hem fet, ens ve les seqüeles del post-Covid. I les seqüeles hem començat a fer dintre de la unitat funcional post-Covid, visitem amb els pneumòlegs per tota aquesta gran quantitat de pacients que poden quedar amb seqüeles. La medicina de rehabilitació és això moltes vegades. Diagnostiquem, tractem i molts d'aquests diagnòstics venen en relació a seqüeles dels propis tractaments mèdics o de les pròpies malalties. Una abraçada a tots. Bon dia, soc l'Anna Juste, supervisora del Servei de Rehabilitació, juntament amb en David Càmara, que en aquest moment no hi és. Nosaltres, com ha dit la doctora Planas, abans del Covid donàvem assistència als pacients ambulatoris al nostre edifici de rehabilitació i als pacients que estaven ingressats. Portàvem al voltant d'uns 200 pacients que venien cada dia al servei de rehabilitació, més tots els que estaven ingressats que se'ls donava servei. Amb l'època Covid vam haver de tancar tot el servei ambulatori i tots els fisioterapeutes i terapeutes ocupacionals van pujar a l'hospital per tal de donar servei a tots els pacients, perquè no donaven abast amb els fisioterapeutes que estaven a hospitalització. De tal manera que de 2 fisioterapeutes que estaven a la UCI van passar a 17 fisioterapeutes que estaven donant servei als pacients crítics. Evidentment, no tots estaven preparats per això, però els que sí que estaven preparats van fer una tasca de reciclatge a la resta dels companys, el qual és molt d'agrair per tots els professionals, i també van venir 4 fisioterapeutes de l'àrea que també van haver de ser reciclats i ho van fer superbé. En tot aquest temps, a més, vam tenir una fisioterapeuta que es va dedicar a donar servei als professionals donant una atenció puntual de fisioteràpia per totes les sobrecàrregues musculars que tenien els professionals degut a la situació tan increïble que tenien d'estrès a la feina. El Covid en teoria va acabar i hem intentat tornar des del mes de maig a una certa normalitat.
Els fisioterapeutes a poc han tornat a venir al seu lloc, tot i que encara hi ha alguns que són de la part d'ambulatòria que encara estan en hospitalització. Estem intentant mantenir les mesures de seguretat per tal de donar un servei el més acurat possible al pacient, perquè tot i que estem, tal com ha dit la doctora Planas, abocats a la teleassistència, òbviament el nostre és una especialitat molt física i necessitem poder veure el pacient, tocar el pacient i fer una sèrie de tècniques que necessitem estar amb el pacient davant. També és veritat que hem donat un cop de timó a la nostra manera de fer i estem intentant que el pacient sigui protagonista del seu servei, que el pacient s'empoderi, que el pacient pugui tenir moltes eines per poder fer-les a casa i poder treballar des de casa, però per això primer ha de venir aquí. Estem fent el millor que puguem, tenint en compte que hem de mantenir distàncies de seguretat, hem de tenir molt pocs pacients perquè no estiguin massa en contacte els uns amb els altres i bé, intentant fer-ho el millor possible i esperant que no tinguem més problemes amb el Covid.